Des d'humoristes com Andreu Buenafuente i escriptors com Jaume Cabré, passant per figures del còmic, científics o cantants. Si alguna cosa caracteritza la 7a edició del Festival Cosmòpolis és el seu eclectisme. Del 14 al 16 de març, el CCCB es converteix en l'epicentre d'un festival que se centra en la literatura però que va més enllà. Yo creo que cambian las maneras de leer y escribir, cambian los dispositivos de lectoescritura, cambian los modos de crear y publicar y consumir literatura, cambian los lectores, casi todo está en cambio o en una mutación bastante acelerada, pero lo que no cambia es nuestra necesidad de historias, de poesía y de que nos guíen de alguna manera en el desfiladero. At home, sitting in my favorite nook, my girl's trying to get me. Enguany el festival té tres eixos temàtics al voltant dels quals es desenvolupen els diferents actes: la ciència, la ciència-ficció i l'humor. Així, centrats en aquestes temàtiques, hi ha tertúlies, projeccions audiovisuals a l'anomenat Canal Alfa, concerts, recitals de poesia i un llarg etcètera d'actes que conformen la Festa de la Literatura Amplificada.